La jornada ha comptat amb diversos experts. Tots han coincidit en situar el Port de València com a epicentre de la futura façana litoral. El port ha patit en els últims anys un fort augment de les seues activitats i això incideix en el territori i en el model de ciutat. Una ampliació de la superfície podria afectar a les platges colindants, algunes d'elles protegides, com les del Saler. Una de les solucions que més s'ha plantejat és la de repartir entre els ports de València, Sagunt i Gandia el comerç marítim de la zona. Jo crec, com he dit en la intervenció, que una combinació encertada de lo que ara es diu el shipping i el que també es diria el shopping, és a dir, l'activitat més comercial i l'activitat més turística o d'oci, jo crec que seria el model encertat per als ports de la nostra façana mediterrània. I després, evidentment, una assignatura pendent del Port de València, que és la incorporació al corredor mediterrani. Estem jugant-se el futur estratègic de la ciutat. Estem jugant-se també molts aspectes mediambientals, aspectes econòmics, aspectes polièdrics d'una gran urbe com la nostra.